Este cap de setmana hem pogut comprovar com aquesta tardor haurem d'estar molt atents a l'evolució de l'oratge, perquè divendres marcaven pluges per al cap de setmana, que afectarien sobretot punts de la costa, però conforme ens apropaven a dissabte, els models començaven a donar precipitacions cada volta més intenses, afectant punts de la costa, i AEMET començava a llançar avisos taronja per pluges, fins i tot torrencials, i així ha sigut. Han afectat preferentment les zones més costaneres de Castelló, o punts del nord d'Alacant, també punts de la costa, com zones de l'interior d'Alacant, on algun registre de precipitació superava 50 litres per metre quadrat en punts del Vinalopó. Altres zones de la comunitat, molta gent es preguntava que on estava tota la pluja que tenia que caure el cap de setmana, i estava a la costa. Veiem a les imatges del radar com els núvols quedaven més o menys ancorats en punts de la costa i afectaven les zones més costaneres de Castelló o del nord d'Alacant. Pluges localment torrencials, per exemple, en pocs minuts caien més de 90 litres per metre quadrat a Benidorm, però sobretot destacar les pluges del litoral de Castelló. Des d'aixòs 103 litres per metre quadrat de Peníscola, 150 de Torreblanca o 160 d'Orpesa. A la ciutat de Castelló replegaven al llarg del cap de setmana 50 litres per metre quadrat. I a la ciutat de València hi havia barris que apenes plovia i en altres superaven els 20 litres. Destacar també les pluges de les zones més interiors d'Alacant o del centre, amb eixos vora 50 litres que queien a Villena, a Ibi, a la zona de Xixona, pluges entre els 20 i els 40 litres. I també, tant punts de la Marina Alta com de la Baixa, destaquen aixòs 134 litres de Callosa d'en Sarrià, 125 de Senitxa o els vora 140 de Benissa i al seu voltant precipitacions entre els 30 i els 40 litres per metre quadrat. Comencem la setmana, encarem els últims dies de l'estiu, en principi amb oratge que després de les pluges del cap de setmana està sent estable, fins i tot assolellat, però a partir d'esta vesprada torna la inestabilitat i tornen les pluges, perquè està previst que este migdia comencin a créixer núvols d'evolució a les zones de muntanya del nord i de l'interior i de nou, esta vesprada siga moguda. En este cas, precipitacions que avançaran des d'aquestes zones més de ponent cap a les comarques més centrals i fins i tot podran tocar punts de la costa a última hora del dia. Les temperatures sense massa canvis. La nit, temperatures que encara queden per damunt dels 20, 21, 22 graus. I al centre del dia, les temperatures més baixetes en les zones del nord i de l'interior quedaran al voltant o fins i tot un pelín per davall dels 25 graus. I a la costa i sobretot al sud de la comunitat, les temperatures arribaran els 30 graus. Demà de maig es manté la inestabilitat a la meitat nord de la comunitat, amb ruixats i tronades sempre més probables de vesprada, afectant el nord de València i bona part del centre interior de Castelló, sense descartar que arriben a la costa, i les temperatures no patiran canvis. Dimecres, també, a partir de migdia i sobretot de cara a la vesprada, inestabilitat, ruixats i tronades. Dijous podria ser un dia per acomiadar l'estiu amb presència de núvols pràcticament des de primera hora del dia i amb precipitacions que localment podrien ser moderades. I divendres farem el trànsit entre l'estiu i la tardor amb un dia que començarà amb sol, però segurament també tindrem les primeres precipitacions oficials de la tardor, perquè de vesprada les tronades tornaran a ser les protagonistes.